Hola, benvinguts a tots, eh? Us hem deixat 5 minuts de cortesia. Veig que us aneu incorporant. Per ara som uns 40 assistents. I estem molt contents, de poder comptar amb tots vosaltres. Nosaltres som l'Agència de Desenvolupament del Ripollès, que juntament amb l'associació Ripollès Gest Bizaure, avui hem volgut estar presents per fer una jornada com gestionar el meu negoci perquè sigui viable. Segurament que tots els que avui heu volgut participar teniu alguna problemàtica i és evident que la situació que estem vivint actualment ens està perjudicant a tots, eh? Avui tindrem en Marc Mas Vitxà com a ponent, economista i formador a la Universitat de Girona, que durant aquesta hora i mitja, bueno, a la 1:20, intentarem acabar, perquè els 10 últims minuts intentarem fer un torn de preguntes, d'acord? Les preguntes us les heu d'anar guardant i aquests 10 minuts nosaltres obrirem una plataforma on vosaltres podreu escriure aquestes preguntes. Vull dir que ara tindreu la càmera i el micròfon apagats, en Marc us explicarà tot una mica els costos, els ingressos, que són costos directes, indirectes, i per tenir més recursos a l'hora de gestionar el vostre negoci. I totes aquelles preguntes que us vagin sorgint, us les guardeu i al final, aquests 10 minuts, al torn de preguntes, intentarem donar resposta. D'acord? Per tant, sense més dilació, i entenc que el que voleu ara és poder tenir més recursos i eines a l'hora de gestionar el vostre negoci, donarem la paraula a Marc Mas Mitjà i fins la 1:20 estarem amb la ponència i aquests 10 minuts llavors vosaltres aprofitareu per fer les preguntes i intentar resoldre-les. Moltes gràcies una altra vegada i espero que sigui útil en aquests moments que estem passant. Fins ara. Bé, hola a tothom, benvinguts. Suposo que se'm veu bé, se'n sent bé, que veieu també la presentació. Bé, primer de tot, doncs, agrair a l'Agència de Desenvolupament del Ripollès i a l'associació Lider Ripollès, Gest Bizaure, doncs, l'oportunitat doncs, de fer aquesta xerrada amb tots vosaltres. Realment és un plaer doncs, poder assistir a jornades d'aquestes com a ponent i poder doncs, ajudar-vos tan sols doncs, o amb suport moral o amb el que aneu aprenent d'aquesta formació i estar al vostre costat en aquests moments doncs, que són difícils per tots, que no sabem com acabarà tot o com anirà tot, doncs donar-vos des d'aquí molts ànims i doncs endavant tots i segur que al final doncs, tot anirà bé com es va dient, no? Doncs la xerrada té per títol doncs, com gestionar el meu negoci perquè sigui viable. Com ha dit la Lourdes, bàsicament en aquesta xerrada el que ens dedicarem o el que veurem seran els costos que tinc del meu negoci per com cuidar i comptabilitzar els costos perquè llavors aquests siguin el mínim possible i ens ajudin doncs, a treure un benefici, poder fixar el preu de compra amb el marge, el preu de venda, perdó, amb el marge que sigui necessari o que desitgem. D'acord? La xerrada té diversos punts. Bàsicament, aquí hi ha una petita introducció meva, bueno, el que ha dit la Lourdes, sóc en Marc Mas Mitjà Pujol, economista, sóc assessor financer, fiscal i comptable, formador i sóc professor de la Universitat de Girona, a la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials i també toco doncs, molts d'aquests temes de costos, doncs, ingressos, temes de comptabilitat doncs, a la universitat i estic posat bastant amb això. No? Llavors aquí teniu la meva web també i el meu Instagram per si més endavant doncs, voleu contactar amb mi o voleu tan sols mirar-la. D'acord? Doncs vinga, com us he dit, la ponència tractarà de 5 punts. Veurem el primer punt, els tipus de comptabilitat que tenim, no? Doncs la comptabilitat, la que és la financera, la que porten totes les empreses, i la comptabilitat de costos, que és la comptabilitat que ens centrarem més avui. Veurem conceptes bàsics que són molt importants doncs, per poder doncs, portar o saber els costos i conèixer els costos dels nostres negocis i calcular el marge. D'acord? Aquests conceptes n'hi ha molts que poden ser molt diem que vosaltres ja els coneixeu o poden ser molt bàsics, però els repassarem de tota manera
per veure-ho. Llavors veurem la classificació dels costos, quins costos tenim a l'empresa i com els podem classificar. Podem fer de diverses maneres, les veurem. Llavors veurem com calcular el benefici sobre el preu de cost. Un cop coneixem els costos, un cop sabem els costos del nostre negoci, com calcularem o quin benefici en traurem sobre un preu de cost assignat prèviament que tenim, no? Llavors volem guanyar un 20%, volem guanyar un 25%, no volem guanyar el que sigui, com ho calculem i ho fem bé. I finalment veurem els sistemes de costos que hi ha per emprar a la nostra empresa. Llavors, la nostra empresa pot ser, depèn del sector que tingui, que sigui, o de les característiques que tingui, usarem un sistema de costos o n'usarem un altre. D'acord? Per tant, anem a començar. Com ha dit la Lourdes, doncs, a les preguntes pel final estaré encantat, doncs, de resoldre totes les preguntes o tots els dubtes que vagin sorgint a través d'aquesta explicació. D'acord? Comencem, doncs, pel tipus de comptabilitat. Com sabeu vosaltres, tenim dos tipus de comptabilitat. Tenim la comptabilitat financera i la comptabilitat de gestió o analítica, que també en diem, o una part d'aquesta comptabilitat és la de costos. D'acord? La comptabilitat financera és la comptabilitat que porten totes les empreses, que totes les empreses estan obligades a portar. Aquesta comptabilitat ens dona el que és la relació de l'empresa amb l'exterior i la relació amb l'empresa internament. Internament és molt necessària per saber on estem, per saber els ingressos que tenim, les despeses que tenim, el resultat de l'exercici, etc. I externament és molt important també per relacions, doncs, o bé amb Hisenda o bé amb diverses entitats. No? Quan anem al banc a demanar un préstec, normalment ens demanen sempre la comptabilitat per veure com funciona. O quan estem a Hisenda, ens demanen la comptabilitat també, a vegades si tenen alguna inspecció, que és aquelles coses que no ens agrada a ningú, però que a vegades ens passen i ens venen. D'acord? I què ens ajuda la comptabilitat financera? Doncs saber, per exemple, si es podran tornar els deutes que tenim, si es podran tornar a temps, si tenim els beneficis esperats, si tenim suficients fons propis per fer front als pagaments o com gestionem els nostres actius, etc. La comptabilitat financera ens ajuda a això. I la comptabilitat, l'altre tipus de comptabilitat és la comptabilitat de gestió o la comptabilitat interna, d'acord? Que ens aporta informació interna sobre l'empresa. Bàsicament, una part d'aquesta és la comptabilitat de costos. Molt important, doncs, saber quins productes són rendibles. Els productes que tenim a l'empresa, quins ens fan guanyar diners i quins no ens fan guanyar diners. Llavors, hem de potenciar els que fan guanyar diners i els que no ens fan guanyar diners, a no ser que siguin productes molt estratègics per a la nostra empresa, doncs eliminar-los, no? A partir de quin preu de venda es comença a obtenir beneficis sobre un determinat producte, això és el llindar de rendibilitat o punt mort, o també conegut amb altres noms. Aquí què ens ajuda això? Doncs a saber a partir de quin punt comencem a guanyar diners, no? A quin punt es cobreixen tots els costos i a partir d'aquest punt comencem a guanyar diners, no? O quina rendibilitat s'espera per un determinat client. Tot això ens ajuda la comptabilitat de costos. Les dues comptabilitats van interrelacionades i la comptabilitat de gestió, la informació que utilitza, que és bàsicament la comptabilitat que tenim interna de costos, doncs és la que agafa dades de la comptabilitat financera. Per tant, és molt important portar una bona comptabilitat financera per així poder portar doncs, també una bona comptabilitat de costos. La comptabilitat de costos no és obligatòria com l'altra, però sí que és molt necessària i molt recomanable per a qualsevol empresa. D'acord? Hi ha empreses, per aquest fet, que porten una sola comptabilitat, que en diuen sistema monista, empreses que porten dos comptabilitats, que és la majoria d'empreses que estem, no? Porten la comptabilitat financera i la comptabilitat de costos per separat, o només porten comptabilitat financera, doncs aquestes en diuen sistema dualista. Això no té més importància que saber-ho, val? La comptabilitat de costos, doncs, què ens ajudarà? També en diem comptabilitat analítica. Per tant, heu de saber que si sentiu comptabilitat analítica es refereix al mateix a comptabilitat de costos. Doncs, bàsicament, els objectius són calcular els costos de les diferents parts de l'empresa, dels productes, conèixer el cost de cada etapa del procés productiu. Bàsicament, això, valorar les existències, saber en tot moment quines existències tenim i quin valor tenen, doncs reduir costos i, sobretot prendre decisions. La comptabilitat ens ajuda doncs, a prendre decisions. Per tant, una comptabilitat de costos ens ajudarà a prendre decisions. A vegades prenem decisions que no es basen en cap tipus de comptabilitat. D'acord? Prenem decisions més per intuïció que per dades reals. Llavors, amb la comptabilitat de costos tindrem dades reals, podrem prendre decisions més encertades o que tinguin menys risc
que aquestes decisions ens fallin. No? Val, anem a veure els que deia el punt 2, els conceptes bàsics. Dir-vos que aquests conceptes, molts ja els sabreu, però són importants doncs, saber distingir-ho perquè llavors, més endavant, ens ajudaran doncs, a discriminar què és cost, què és despesa, què hem de comptabilitzar amb el cost i què no. D'acord? Tenim, per exemple, assignació, afectació, que és assignació dels costos de manera objectiva sense repartiments. Per exemple, doncs, l'empresa que jo tinc, no? La matèria primera em dedico a la fusta. Doncs, en aquesta taula que he fet de fusta he designat tants metres. Doncs aquests metres afecten només aquell producte, amb aquesta taula. Per tant, en diem afectació. Dels altres en diem imputació, quan depenen de més productes. Per exemple, el lloguer. El lloguer l'haurem de dividir en tots els, per posar el cost del lloguer l'haurem de dividir en tots els productes que tenim a l'empresa. O, per exemple, la llum. O, per exemple, diverses coses, no? Tot això, que són costos més fixes, els hem de repartir amb els diversos departaments. Val, aquí tenim un petit esquema. Anireu veient aquests esquemes durant la sessió. A vegades els faig, els posem perquè quedi més clar la cosa, no? Tindríem els costos totals de l'empresa, els afectació anirien directament als productes que tenim, en aquest cas tres productes, 1, 2 i 3, i els altres, el repartiment, els repartim per departament i els imputem, doncs, a cada producte. D'acord? Anem a veure, doncs, els conceptes. Hem de distingir, bàsicament, molt important, el que és el concepte de despesa o el que és el concepte cost o consum. D'acord? La despesa és el concepte relacionat amb l'adquisició de béns i serveis per ser consumits. Val? Nosaltres, quan fem una despesa, comprem a un nostre proveïdor una sèrie de productes per a ser consumits, o sigui, per a ser gastats o per a ser posats en el procés productiu. D'acord? En canvi, el cost és el consum que hem fet en aquell procés productiu. Podem haver comprat molt, però realment només hem utilitzat o hem consumit unes quantes coses, no? O una part d'aquesta matèria. Per exemple, no sé, tenim una empresa que es dedica a la construcció i ens fan fer una paret, no? Una valla. Aquesta valla creiem que nosaltres necessitarem 10.000 totxanes per fer-la, no? Doncs comprem 10.000 totxanes i ens arriba doncs, una factura. Això serà la despesa, el cost d'aquestes 10.000 totxanes. Però quan agafem, fem la valla, veiem que només en gastem 9.000. Llavors, el cost, el consum d'aquesta valla de matèria primera seran les 9.000 totxanes que hem fet servir, no les 10.000 que hem comprat. D'acord? Per què? Perquè les 10.000 que hem comprat n'hem comprat 1.000 de més o 1.000 posarem en altres processos productius. D'acord? Doncs aquí tenim la diferència entre cost i despesa. Llavors, el cost també pot ser, podem trobar el que és el cost d'oportunitat. Cost d'oportunitat, sabeu que és aquell cost que tenim, que no ha de ser monetari exclusivament, per fer una cosa o fer-ne una altra. Per exemple, tenim una empresa en la qual la capacitat de producció és limitada, no? Llavors, en aquesta empresa, què farem? Podem fer dos productes, no? O l'A, que en traurem un rendiment, o el B, que ens han encarregat, que en traurem un altre. Llavors, hem de decidir quin producte fer servir o quin producte fer el procés productiu. Llavors, què escollirem? Si escollim l'A, perdrem el cost d'oportunitat de fer el B. Si escollim el B, perdrem el cost d'oportunitat de fer l'A, no? Ara, aquí, per exemple, estem tots aquí fent aquesta, tots vosaltres que esteu aquí escoltant aquesta ponència, doncs el vostre cost d'oportunitat és que estan aquí no podeu fer alguna altra cosa, no? No podeu estar, doncs, per exemple, no sé, fent esport o no podeu estar treballant. Doncs el cost d'oportunitat d'aquesta xerrada és això, no? No poder ser en altres coses, no? Llavors també tenim el que són provisions per insolvències, que no ens paguen, la gent que no ens paga, doncs això és difícilment i malauradament en aquests moments doncs està més a l'ordre del dia que mai, no? Sabeu que ara les empreses tenen problemes de liquidesa, no? En tot el tema del Covid, les ajudes que no acaben d'arribar, algunes sí, altres no, doncs les empreses tenen problemes doncs, per pagar. Doncs tot això és un cost, també la provisió per insolvència, no? Hem de veure, doncs, si fem un producte i no ens el paguen, doncs el cost que té això, no? També un altre tema de costos és l'amortització. L'amortització, que és l'amortització real. L'amortització real és la pèrdua doncs, de valor dels béns doncs, pel seu ús o pel pas del temps. No? Comprem un cotxe, aquest cotxe ens val 25.000 euros i el volem amortitzar en 10 anys. Doncs cada any aquest cotxe tindrà una pèrdua o un desgast de 2.500 euros. D'acord? Llavors aquests 2.500 euros els hem d'imputar
com a cost a l'empresa, si és que el cotxe és de l'empresa, no? Perquè pot ser una furgoneta, pot ser un cotxe particular, etc. No? I diverses coses d'aquestes. Algun altre concepte bàsic? Doncs que hem d'entendre també que el pagament és només en el moment en què ens surten els diners de caixa. Nosaltres podem haver fet una despesa, com us deia, d'aquestes 10.000 tutxanes, però el pagament només serà quan surtin els diners de caixa. D'acord? La despesa i el pagament no van junts. Una cosa és la despesa i l'altra el pagament. I inversió és allò que, en lloc de consumir en el procés productiu, doncs es manté a l'empresa doncs, més d'un any. Per exemple, una màquina. No? Una màquina la comprem, ens val un diners, no ho considerem com a despesa perquè no es consumeix, perquè aquesta màquina ens durarà diversos anys, i sí que ho considerem doncs, com a inversió, perquè ens quedarà a l'empresa. D'acord? Els costos, com els podem classificar? Els costos els podem classificar de diverses maneres. Llavors, depenent de com ens interessi nosaltres portar el sistema de costos a la nostra empresa, els classificarem d'una manera o d'una altra. Hi ha les dues maneres més usuals, que són entre directes i indirectes o entre fixes i variables, que són les que incidirem més aquí. De tota manera, també parlarem de les altres que podeu fer a l'empresa. Val? Si l'objectiu doncs, és el càlcul de costos, els podem classificar per naturalesa. Val? Què podem fer? Doncs primeres matèries i altres aprovisionaments. D'acord? Com es calcula el cost d'aquests? Doncs es calcula multiplicant la quantitat consumida pel preu. Ara veurem un exemple, no? Però el cost de matèries primeres, doncs si compro 3 unitats del producte que em valen 10 euros del producte R, doncs 3 per 10 tindrem 30, no? Llavors, la quantitat consumida, la que hem de comptar pels costos, inclou les pèrdues que es produeixen com a procés de a conseqüència del procés de fabricació. És a dir, si jo he de fabricar 10.000 productes i vull saber el cost d'aquells 10.000 productes, si per fer aquells 10.000 productes doncs, se m'anaven fent malbé pel camí 500, en el cost d'aquests 10.000 productes hi hauré d'afegir aquests 500. D'acord? I també hi hem d'incloure els costos addicionals. Val? Llavors, molt important això que subratllo, que es diu que quan en el període considerat alguna primera matèria ha tingut diferents preus, s'utilitzen diversos mètodes de valoració. Això seria mètodes de valoració d'existències, tant d'existències de primeres matèries, de productes en curs, de productes acabats, etc. Hi ha diverses mètodes que no explicarem durant la ponència, però que us sapigueu que existeix doncs, mètodes com poden ser el FIFO o preu mig ponderat. Aquí l'Isoni doncs, ho sabrà, pot buscar més informació. Són mètodes doncs, per valorar les existències i valorar el seu valor en algun moment determinat. D'acord? L'exemple que us comentava. Anem a veure això, no? Per exemple, tenim el producte M a la nostra empresa i utilitzem 3 unitats del producte A que ens costen 5 euros cada una, 5 unitats del producte B que ens costen 6 euros cada una i 10 unitats del producte C que ens costen 4 euros cada una. Quin és el preu de cost d'aquestes primeres matèries? Quin és el cost que imputarem al producte final de matèries primeres? Doncs vinga, 3 per 5, 15 euros, 5 per 6, 30 euros, 10 per 4, 40 euros. En total, de la fabricació del producte M haurem gastat 85 euros en matèries primeres, que és el que haurem de sumar al preu de cost. Què més podem tenir de costos? Doncs serveis exteriors. Val? Serveis exteriors solen ser aquells serveis que no influeixen directament en el procés productiu, però sí que són necessaris. Per exemple, costos de lloguer, costos de gestoria, costos de reparacions que hàgim tingut, assegurances, subministres, llum, aigua, gas, telèfon, internet, publicitat, etc. Tots aquests serveis que no són imprescindibles pel procés productiu, o sigui, per fer el procés productiu no entren directament, però sí que els necessitem perquè sense ells doncs no podem continuar l'empresa endavant. Anem a veure l'exemple doncs, de cost d'aquests serveis exteriors. Si rebem una factura de la llum de 40 euros de potència, sabeu que la llum té destinat diverses coses. La llum té un cost que es fixa, que sol ser la potència, i a partir d'aquí paguem pel consum, no? Doncs tenim 40 euros de potència i 33 euros de consum més l'impost d'electricitat que paguem a cada factura més l'IVA, el cost del servei que hem d'imputar-ho tot menys l'IVA. O sigui, el que hauríem d'imputar als productes seria 40 més 33 més 3,73. D'acord? No hauríem d'imputar l'IVA. L'IVA és un impost que no suposa cap cost per a l'empresa. L'IVA és un impost que paga el consumidor final. Per tant, quan actuem com a empresa, el cost de l'IVA no ens ha de preocupar. Ha de preocupar el consumidor final o qui compra el producte final.
D'acord? Un altre cost que tenim a la nostra procés productiu és el cost de personal. Val? Normalment el cost de personal es calcula el cost anual per persona i es divideix pel nombre d'hores efectivament treballades. D'acord? Bàsicament, què incloem en el cost de personal? Doncs els salaris. Val? Salaris bruts, que sabeu que com a mínim inclouen dues pagues extres. Qualsevol conveni col·lectiu a vegades pot dir de tenir més pagues extres, no? Llavors, què més incloem? La seguretat social, tant de l'empresa, en principi com del treballador, que ja la tenim inclosa al salari. Si fem aportacions a plans de pensions pels treballadors, d'acord? També seria un cost. Si paguem vestuari, si paguem primes, etc. Com trobarem el cost d'hora per empleat? Doncs el cost total de l'empleat, el que ens val el total brut de l'empleat, dividit entre el nombre d'hores treballades d'aquesta persona. El nombre d'hores solen ser marcades pel conveni col·lectiu, d'acord? Però aquí hem de tenir en compte que en el conveni col·lectiu marca les hores que toquen a cada treballador, però que totes aquestes hores no són efectives de treball. D'acord? Per què? Perquè pot ser doncs, que aquesta persona estigui un dia malalt. Llavors aquest any, si ha estat un dia malalt, treballarà 8 hores menys. O que cada dia plegui 2 minuts abans per rentar-se les mans i canviar-se. O sigui, són pèrdues de temps que tenim que no hauríem de comptabilitzar dintre el cost. Són hores perdudes que no hauríem de comptabilitzar dintre el cost. Anem a veure un exemple, per exemple aquest el 3, que ens diu: a la nostra empresa tenim un empleat amb un salari brut de 1.000 euros al mes, amb dues pagues extres de 950 euros cadascun. El cost de la seguretat social d'aquest empleat, que paga l'empresa, evidentment, són 500 euros. A més, se li fa una aportació al pla de pensions de 1.000 euros a l'any i cobra un plus per vestuari de 300 euros a l'any. El nostre conveni marca que les hores totals anuals dels empleats són de 1.730. Això ho marca el conveni, eh? Cada conveni ens diu, de cada sector, ens diu les hores que ha de fer els nostres empleats. Quin és el cost hora d'aquest empleat? Doncs vinga, què farem? Què ens val aquest empleat? 1.000 euros per 12 mesos que té, 12.000. Pagues extres, en cobra 2, 950 per dues pagues extres. Seguretat social, doncs 500 euros al mes per 12 mesos. Pla de pensions 1.000, i vestuari, 1.300 euros. Total, aquest treballador ens costa 21.200 euros a l'any. Per saber el cost hora, doncs ho hem de dividir entre les hores que es marca el conveni, 1.730. Per tant, aquest treballador ens costa 12,25 euros l'hora. Per tant, tenim ja el cost de les matèries primes controlat, el cost dels serveis exteriors controlat i ara aquí hem vist el cost hora del personal. Per tant, amb això ens podem anar fent aproximadament una idea del que ens pot costar el nostre producte acabat. D'acord? Llavors, també podem tenir altres costos, costos que són financers. Val? Aquests costos s'han de periodificar per tal d'assignar a cada període la part que correspon. Costos financers, què poden ser? Bàsicament, interessos que tenim de préstecs. No? Demanem un préstec al banc i aquest préstec, evidentment, el banc ens el deixa, però ens fa pagar uns interessos. Doncs aquests interessos que paguem, que corresponen a un període, doncs l'hem d'assignar també al producte. Què més? Les amortitzacions, d'acord? Les amortitzacions, el cost que tenen les amortitzacions també l'hem de reflexar. Per què? Perquè la màquina que fem servir pel nostre procés productiu, doncs, aquesta màquina es anirà desgastant i tard o d'hora haurem de comprar una de nova. Per tant, doncs, si aquesta màquina es desgasta en el nostre procés productiu, el cost que ha tingut l'hem de controlar. I llavors, per exemple, també els costos d'oportunitats, costos de dir, per fer aquest producte no he pogut fer l'altre, per tant, he deixat d'ingressar aquests diners. O el cost d'oportunitat financer. Cost d'oportunitat financer, ara veurem un exemple, és aquell cost que tenim si invertim els diners en un lloc en lloc d'invertir-los en un altre. Anem a veure l'exemple. Val? Tenim 100.000 euros de remanent a la nostra empresa. Val? La nostra empresa, per sort, doncs, tingut remanent i decidim i no sabem què fer si invertir-ho. O podem comprar accions d'Endesa, qualsevol empresa, per exemple, o que cotitzen a 8 euros, o en un negoci de fruiteria. Finalment, es decidim fer-ho a la fruiteria que ens dona un benefici de 20.000 euros al cap de 5 anys. Mentre que en aquest temps les accions han passat a valer 11 euros. Quin és el cost d'oportunitat financer? Val, doncs, número d'accions. Tenim 10.000 a 8 euros. Tindríem 12.500 accions que haguéssim comprat a 8 euros. Quin benefici hauríem aconseguit amb la venda? Doncs 12.500 per 3 euros que hauríem guanyat a cada acció, 37.500. Per tant, hauríem aconseguit 37.500 euros. Quan n'hem aconseguit
amb la fruiteria. Ens ha donat un benefici de 20.000 euros. Per tant, el cost d'oportunitat que hem perdut o que hem deixat de guanyar són 17.500 euros en fer-ho això de la fruiteria. Clar, aquí hauríem de comptabilitzar doncs, altres despeses i altres coses que haguéssim pogut tenir pel camí. Eh? D'acord? Per tant, d'aquesta manera, els costos per naturalesa hem vist el cost per obtenir el producte, doncs la matèria primera, què ens val, què ens valen els serveis exteriors, què ens valen el cost de personal i què ens val el cost financer, el cost d'oportunitat financer i altres costos d'amortitzacions. Aquí també s'hi hauria d'afegir doncs, els costos que en diem fixos, que poden ser lloguers, etc., doncs, que tenim cada mes i que també ho hem d'imputar als productes. Val? Una altra manera de calcular els costos doncs, és per funció. Ho podem fer considerant la relació de les diferents àrees de l'empresa. La nostra empresa té diferents àrees, aprovisionament, producció, comercialització, etc. Podem buscar el cost de cada àrea que té aquest sobre el nostre producte i a partir d'aquí doncs, saber el cost total del producte sumant el que ens costa a cada àrea. D'acord? Una altra manera de calcular-ho, que aquesta també és de les que es fa servir més. D'acord? És a dir, que les que es fan servir més són directes, indirectes i fixes i variables. Doncs aquesta directes són aquells que podem assignar directament al producte. O sigui, si el producte deixés d'existir, desapareixeria el cost. Per exemple, matèries primeres per fer el producte A. D'acord? Si el producte A deixa d'existir, no haurem de comprar matèries primeres per aquell producte. Per tant, tenim que és un cost directe. I indirectes són aquells que no podem assignar directament a un producte, com per exemple el que hem parlat ara, no? Lloguers, llum, etc. Aquests són costos generals de l'empresa que no podem assignar directament a cap producte. Altres maneres de calcular-ho, doncs de producte i de període. Bàsicament aquí, costos que posem directament al producte, costos que assignem directament al producte que hem calculat, i els costos de període, els costos de funcionament. En aquest cas també serien els lloguers, això que hem anat explicant, subministres, etc., que no podem assignar directament a cap producte. Si l'objectiu és prendre decisions, doncs haurem de mirar de fer d'una altra manera de calcular els costos o de conèixer els costos. Tenim molt important aquesta definició també, com he dit abans, com amb la de directes i indirectes, costos fixes i costos variables. Val? El cost fix és aquell que no té una relació directa amb el volum d'activitat. Val? Per exemple, tinc un petit comerç i pago un lloguer cada mes. Vengui més o vengui menys, pagaré el mateix cost de lloguers. Ens suposarà el mateix cost. Per tant, no depèn de l'activitat. En canvi, el variable sí que depèn del volum d'activitat. Com més fabriqui o com més procés productiu tingui, més gastaré en cost variable perquè més activitat tindré. D'acord? El variable hem de tenir en compte que pot pujar proporcionalment al volum d'activitat, pot anar o pot ser progressiu, o sigui, quan més creix l'activitat, més ens creix el cost variable, o pot ser degressiu. Quan creix més l'activitat, menys creix el cost variable. Aquest seria de les maneres que sol passar més sovint, no? Com més activitat tenim, menys gastem en cost variable. Per què? Perquè ens deixen potser els productes més cars, més barats, perdó, per comprar-los a l'engròs, etc. Això se'n diuen economies d'escala. D'acord? Com més fabrico, el cost per unitat és inferior. Val? Llavors també tenim costos semifixes, aquells costos que creixen a salts, mentre que es va arribant a un cert nivell d'activitat. Per exemple, un cost semifix serien les hores extres, no? Doncs, com més activitat tinc, més hores extres he de fer o he de començar a fer hores extres als meus treballadors. Llavors, aquests creixen a salts. Si cada hora extra pago 20 euros i aquest treballador cobra 1.000 euros al mes, perdó, llavors què tindrem? Que en una hora creixerà 1.020. Si fa 2 hores, farà un salt fins a 1.040. 3 hores, 1.060. Doncs creixen a salts. Són semifixos. I semivariables, aquells que tenen una part fixa i una part variable. Doncs com he explicat, la factura de la llum. La factura de la llum, nosaltres encenguem la llum o no encenguem la llum, pagarem el mateix. Pagarem un terme fix. D'acord? A partir d'aquí, quan consumim, començarà a augmentar doncs, la despesa de llum. Això ho sabeu molt bé les persones que teniu segona residència, no? Que pagueu llum, etc. Llum, aigua, gas, sense que hi aneu. Si no hi aneu i ho feu servir, i no ho feu servir, pagueu igual. Doncs això seria un exemple d'un cost semivariable. D'acord? En general, els costos directes són variables i els indirectes
són fixos, tot i que hem de tenir en compte que hi ha excepcions. D'acord? Aquí teniu un petit gràfic que després, quan se us enviï la presentació, o que ja la teniu ara, la presentació, doncs el podreu analitzar, però bàsicament és com es mouen els costos dintre, referits amb el volum d'activitat, no? El cost fix és el mateix per qualsevol volum d'activitat, el variable ens puja a mesura que puja l'activitat, el semifixa una part fixa que puja trams, el semivariable, doncs, una part fixa i l'altra variable. Bàsicament això és perquè ens ho mirem després, quan tingueu ja la presentació i esteu calmats, i si teniu algun dubte, doncs ens el podeu fer arribar. D'acord? També podem dividir, doncs, costos històrics o costos de futur. Històrics són aquells que ja han passat en el temps, per tant, el seu càlcul el sabem, no? Si fa 10 mesos vaig fer el producte R i em va costar tant, ara segurament tindré els mateixos costos, no? I els del futur, aquells que anticipem, aquells que es calculem per anticipar successos, no? Doncs ara aquest cost, perquè la matèria primera ens pujarà degut a no sé què, a la crisi que hi ha hagut del que sigui, i quan ens puja la primera matèria, doncs ja calculem un cost més elevat del que realment tindríem si ho féssim ara. D'acord? Llavors, cost rellevant és el cost que prenem la decisió ara o prenem una altra decisió, això fa que aquest cost ens variï. No? Si tenim un cost per fabricar aquest producte i decidim doncs, fer-ho amb una matèria primera o fer-ho amb una altra matèria primera, depèn de la matèria primera que agafem, doncs tindrem un cost o tindrem un altre. D'acord? Llavors podem agafar matèries primeres més bones, tindrem més cost, podem agafar primeres matèries no tan bones, no tindrem menys cost. Per tant, aquest cost en diem rellevant o irrellevant. Serà rellevant si realment la decisió afecta el cost final. Irrellevant és aquell que prenem la decisió que prenem, el cost serà el mateix, no? A vegades passa això que tant fem una cosa com si fem una altra, doncs el cost serà el mateix. Llavors, tenim també costos marginals. Cost marginal és l'augment de cost que produeix si fabrica una unitat addicional, no? Què pot ser això? Doncs, per exemple, jo fabrico un producte, aquest producte em té un cost de 10 euros cada unitat, però a partir de que em produeixo 1.000, doncs la matèria primera em baixa una mica i llavors ja no em costarà 10 euros cada unitat, sinó que em costarà 9,90. Per què? Perquè ens han rebaixat la matèria primera perquè hem decidit comprar-ne doncs, més de la que tocava. D'acord? Què més tenim? Cost enfonsat. Cost enfonsat perillós és un cost que no desitgen cap de les empreses ni ningú desitja. D'acord? És un cost que no es pot modificar o bé perquè ja s'ha produït o perquè ja s'ha pres una decisió prèvia que ho fa irreversible. No? A la nostra agència, per exemple, de viatges, hem publicitat un viatge i ens ha costat 5.000 euros. Cada viatge té un preu de venda al públic de 1.000 euros i un cost de 500. Arriba el moment que s'ha de tancar la comanda i tenim 6 clients. Com hem d'actuar? Clar, què ingressarem nosaltres si tenim 6 clients? Doncs 1.000 per 6, no? Cada viatge val 1.000 euros, 6 clients, 6.000 euros. Quins costos tindrem? Diu que cada persona ens costa 500 euros. Per tant, teníem un benefici de 500 per viatge. 500 per 6 i, a més, hi hem de sumar la publicitat. En total tindrem 8.000 euros. Quina decisió hem de prendre? Fer el viatge i perdre 2.000 euros o no fer el viatge i perdre els 5.000 euros que tenim de publicitat? Doncs, evidentment, triarem perdre només 2.000 euros i fer el viatge. Això seria un cost enfonsat. Per desgràcia, ara, en aquesta època que estem vivint de la pandèmia, del Covid, hi ha molts costos enfonsats, que fem el que fem no podem modificar, no? Per sort, ara hem modificat alguna cosa del tema dels lloguers, però hem de tenir en compte que la majoria d'empreses doncs, o establiments que estem pagant un lloguer, doncs aquest lloguer l'hem d'anar pagant, puguem obrir o no puguem obrir. Esperem doncs, que en breu, a partir de la setmana que ve, segons diuen, doncs, puguem ja tornar a fer una vida seminormal i tots els negocis doncs, puguem tornar a obrir, sobretot bueno, aquests negocis que estan més tocats, no? Bars, restaurants, gimnasos, etc. Tot això, doncs, des d'aquí, donar-vos molts ànims, enviar-vos doncs, els ànims necessaris, pensar que això és una situació passatgera, conjuntural, que amb el temps doncs, variarà i que tots podrem tornar al nostre negoci, tots podrem tornar a treballar com abans i tot ens anirà bé, doncs, com diu la frase típica que diuen. No? Però bueno, en aquest cas n'estic segur i animar-vos molt a tots
i sobretot no desanimar-vos amb aquests temes, no? I comptar que un cost enfonsat el podem tenir al nostre negoci, però que en breu o quan podem tornar a treballar el recuperarem, treballarem amb més ganes, amb més energia i tot funcionarà com ha de funcionar, d'acord? Vinga, un altre tipus de cost que tenim. Un altre tipus de cost que tenim són les amortitzacions. Les amortitzacions, com us he dit, és la pèrdua progressiva o gradual de valor d'un bé pel pas del temps o pel seu ús, no? Per exemple, qualsevol entén, doncs, que una màquina, cada any que té l'empresa la mateixa màquina, doncs aquesta màquina perd valor, no? Doncs ara val uns diners, d'aquí un any valdrà menys i d'aquí 2 anys valdrà menys. Per què? O bé perquè ha passat el temps i aquesta màquina comença a estar ja fora de mercat, o bé perquè l'hem fet servir i, evidentment, doncs, ens baixa el seu valor. Aquí hem de tenir molt en compte que l'amortització és un cost per l'empresa, d'acord? El pèrdua de valor de la màquina l'hem d'imputar a cada producte o l'hem d'imputar als costos totals de l'empresa per poder calcular bé els costos, no? Llavors, tenim diversos tipus d'amortització. La que es fa servir més, doncs, és amortització segons taules, d'acord? Això no us heu de preocupar vosaltres, en principi, el vostre gestor ja sap com operar en aquests temes. Vale? Segons taules, què farem? Doncs segons les taules, l'agència tributària ens dona unes taules i ens diu els percentatges que podem amortitzar. Sempre amortitzarem la mateixa quantitat. D'acord? Llavors també hi ha una altra que és percentatge constant. Percentatge constant és una que en lloc d'amortitzar sempre la mateixa quantitat com fèiem abans, sempre amortitzarem el mateix percentatge. D'acord? També basat en unes taules que ens dona o les mateixes taules que es dona a l'administració Hisenda. Llavors tenim amortització segons nombre de dígits, una amortització complexa d'explicar, que no ho farem ara, més que res, que sapigueu que existeix. I llavors tenim altres plans o plans que ens aprova l'administració perquè ho demanem, o després tenim la depreciació justificada. Depreciació justificada és aquella que no ens interessa a nosaltres gens ni mica, que és, per exemple, doncs, que tenim un cotxe, doncs, per desgràcia, una furgoneta de l'empresa ha tingut un accident i l'hem de llançar, la furgoneta. Esperem que ningú s'hagi fet mal, però amb l'accident aquest la furgoneta passa a tenir valor zero. Llavors aquest cost bé l'hauríem d'aplicar en els productes d'aquest any. El que passa que, clar, a vegades el client o el mercat no suporta o no, el producte no es vendria si pugem molt el cost i la justificació és perquè hem fet malbé nosaltres la furgoneta, no? El client final no li interessa això. Llavors, d'amortització en tenim de dos tipus. L'econòmica, que és aquesta que hem explicat ara, que la considerem com un cost. I llavors tenim la financera. La financera és aquella que fem d'amortització quan estem retornant el capital d'un préstec. D'acord? Quan comprem un bé per l'empresa, se sol demanar un préstec a una entitat financera. Llavors aquesta entitat financera ens deixa els diners i aquests diners nosaltres els hem d'anar tornant. Com els tornem? Doncs els tornem cada mes amb un rebut que hi haurà una part de capital i una part d'interessos. D'acord? Doncs la part d'aquesta de capital que paguem cada mes, doncs aquesta és l'amortització financera, que no la comptabilitzem com a cost, eh? No la comptabilitzem com a cost. Si la comptabilitzem com a cost, els interessos seria un cost financer. D'acord? Llavors, hem d'entendre que si tenim un rebut i cada mes paguem 500 euros, dels quals 400 són amortització de capital i 100 són interessos, doncs només podrem agafar com a cost aquests 100 euros. La resta no podrem comptabilitzar com a cost el retorn de capital. Per què? Perquè és un capital que ja ens ha arribat, que ens han donat i nosaltres l'únic que fem és retornar-ho. Val? Anem a veure ara doncs, un tema molt important, que és el punt d'equilibri o com calcular els costos i trobar el punt d'equilibri, trobar el preu adient doncs, per la venda del nostre producte. Val? El punt d'equilibri també ho trobareu, si consulteu, si l'estudieu més, doncs com a llindar de rendibilitat o punt mort, etc. Tots aquests noms fan referència al mateix, a punt d'equilibri. I què és el punt d'equilibri? El punt d'equilibri és la xifra de vendes que permet cobrir tots els costos de l'empresa, d'acord? Què fem? Doncs agafem els costos de l'empresa, doncs tant de matèries primeres, tant de personal, tant de llum, tant de gas, tant d'internet, etc. Sumem tots els costos i imaginem que aquests costos doncs són 10.000 euros. Doncs quan començaré a guanyar jo diners? Quin és el punt d'equilibri? Si els costos són 10.000 euros, el punt d'equilibri són 10.000 euros, començaré a guanyar diners a partir de 10.001 euros. El primer euro que facturi a partir
dels 10.000, doncs és quan començo a guanyar diners. Per tant, és molt important per a la nostra empresa doncs, saber quin és el nostre punt d'equilibri i en quin moment el revisem. No? El moment que passem al punt d'equilibri és el moment que comencem a guanyar diners. Llavors, aquests diners que guanyarem d'aquí, sabeu que no serà benefici net, sinó que també, a part d'això, hi haurem de pagar els impostos que siguin. No? Si tenim una societat limitada, doncs pagarem en general el 25%, si actuem com a autònoms, doncs ho declararem a la renda com un guany doncs, que hem obtingut d'una activitat econòmica i segons unes taules tindrem un percentatge o un altre. Val? Per calcular el punt d'equilibri, com es pot fer? Bàsicament, ho podem fer amb aquesta fórmula que és agafar els costos fixes, els que ja hem calculat prèviament, i mirar el percentatge que tenim de costos fixes sobre el total. I a partir d'aquí, doncs, quan tenim aquest percentatge, la resta de percentatge serà el variable i hem de fer costos fixes dividit entre 1 menys el tant per cent de costos variables. Farem un exemple. D'acord? La nostra empresa té uns costos fixes de 50.000 euros, que els hem calculat cada mes o cada any. Què tenim? 50.000 euros de costos. I els costos variables són el 60% del total. Val? Hem agafat el total de costos, veiem que els costos fixes són un 50%, són 50.000 euros, que equivalen, en aquest cas, al 40%, i els costos variables equivalen al 60% del total. Com hem de fer per calcular el punt d'equilibri? Doncs agafem els costos fixes i els dividim per 1 menys el percentatge de costos variables. En aquest cas, el punt d'equilibri són 125.000 euros. D'acord? A partir d'aquí, a partir de 125.000 euros, començo a guanyar diners. D'acord? Per tant, és molt important que la nostra empresa tinguem sempre clar quin és el punt d'equilibri. D'acord? Per comprovar-ho si aquest punt d'equilibri està bé, d'acord? Si tenim uns ingressos, unes vendes de 125.000 euros i restem els costos variables, que seran aquest 0,6% o 60%, perdó, de 125.000, tenim un marge brut de 50.000 que hi hem de restar els costos fixes que es dona un resultat de 0. Per tant, 125.000 és el punt d'equilibri. A partir d'un euro més és quan començarem a guanyar diners ja amb això. També ho podem calcular d'una altra manera, que és calcular-ho en unitats de venda, d'acord? El punt d'equilibri podem fer com a costos fixes del període, els mateixos que teníem, 50.000, i dividir-ho entre, perdó, el preu unitari de venda, restant-hi el cost que ens costa cada venda. Cada unitat per fabricar, doncs tenim un cost. I el venem a 10 euros i ens en costa 7, doncs dividiríem els costos fixes entre el preu unitari menys, que seria 10, menys 7 que ens ha costat, entre 3. D'acord? Llavors ens podem trobar el cas que això era una situació ideal en què només produïm un producte, però ens podem trobar el cas en la majoria d'empreses doncs, que evidentment produïm més d'un producte. No? Quan una empresa doncs, produeix més d'un producte, hem de calcular també doncs, els costos fixos i els costos variables d'aquell producte, o percentatge de costos variables d'aquell producte. No? Llavors, podem fer-ho de dues opcions. Tenim dues opcions per calcular-ho. O fer una mitjana dels costos variables sobre vendes, i tenir que, suposant una determinada participació de cada producte a les vendes, fem una mitjana o que tindrem, no ho tindrem per cada producte, sinó tindrem la mitjana per cada un, o si no, la pròxima que explicarem, de moment fem un exemple d'això de la mitjana. Per exemple, perquè es vegi més clar, eh? La nostra empresa té uns costos fixes de 50.000 euros i uns costos variables i una distribució sobre vendes que es distribueixen de la següent manera. D'acord? Tenim 50.000 euros de costos fixes, aquests ja els sabem. Llavors fabriquem tres productes, l'A, el B i a baix ens hauria de dir C. Diu A, ens hauria de dir C. Val? El producte A, 20% dels costos variables, ens ocupa aquest producte i participa a les vendes un 20% també. El producte B, un 30% dels costos variables i participa en les vendes en un 40%. El producte C, aquí hi ha un error, ha de ser 50% dels costos variables amb una participació del 40% sobre les vendes. Llavors, què farem? Veiem que el tant per cent de participació sobre les vendes total ens sumarà 100 dels costos variables i el de les vendes igualment, no? Quin és el punt d'equilibri? Doncs vinga, fem la mitjana. 20
20% dels costos variables sobre el 20% de les vendes, per 0,2, 30, per 0,4, més 50, també per 0,4. Ens dona que els costos variables sobre vendes són un 36%. Doncs vinga, si ja sabem què és el 36%, doncs farem 50 entre 1 menys 0,36. El punt d'equilibri d'aquesta empresa és 78.125. Això és més real perquè normalment les empreses tenen més productes. Aquí ja han fet en 3 productes, les empreses en poden tenir 100, 50 o 1.000 productes, d'acord? Llavors això és una mica més complicat, però sí que hem de veure doncs, el percentatge que ocupen sobre cada cost variable. D'acord? El punt d'equilibri seran 78.125. A partir de 78.126, la nostra empresa començarà a guanyar diners. D'acord? I l'altre és considerar el punt d'equilibri com un interval. O sigui, no dir el punt d'equilibri és aquesta quantitat fixa, sinó el punt d'equilibri pot oscil·lar entre un interval. Entre un interval més petit del preu del producte que té el preu més petit, el cost més petit, i l'interval de preus entre que té el producte més gran. D'acord? Anem a veure. Considerem com un interval i suposem que ho fem entre seguint l'exemple anterior, d'acord? I agafem el producte que té els costos variables més grans i el producte que té els costos variables més petits, d'acord? El producte que té els costos variables més grans era el C, que tenia un 50% de costos variables. Anem a veure. Aquí ho tenim, eh? I agafarem l'A, que tenia el mínim, que són aquests 20% de costos variables. D'acord? Llavors, què farem? Per calcular el punt d'equilibri, agafarem els 50.000 i ho dividirem entre el cost variable més petit, en aquest cas l'A, 62.500, i el C, doncs, que és el més gran, 50.000 entre 1 menys 0,5, 100.000 euros. Per tant, podem dir que el punt d'equilibri està en l'interval que va des de 62.500 euros fins a 100.000 euros. Val? Potser aquesta és una manera doncs, més realista de calcular-ho, perquè trobar el punt d'equilibri exacte doncs, de la nostra empresa pot ser complicat i difícil. Llavors, fent aquest interval, se suposa que segur que entre aquí al mig està. Però molt malament ho hem de fer o molt malament ho hem de calcular per no trobar el punt d'equilibri just. Val? Llavors, un altre tipus d'examen o d'acció que podem fer a l'empresa per comprovar tot com funciona és analitzar en aquest cas el cost-volum-benefici. D'acord? El cost-volum-benefici, què ens ajuda? Ens ajuda a avaluar les conseqüències que té pels costos de l'empresa qualsevol variació de les variables o dels elements, dels factors que intervenen en el punt d'equilibri. Per tant, el resultat podem calcular-ho com amb aquesta fórmula, preu de venda per unitats venudes, no? Tantes unitats per aquest preu és el que ingresso i aquí restarem els costos que he tingut. Els costos fixes, els costos que ens ha costat doncs, cada unitat per les unitats que hem venut. D'acord? Llavors, al variar qualsevol cosa d'aquestes, evidentment ens afectarà el resultat final. Per tant, aquí podem tenir el resultat i podem comprovar només variant un d'aquests factors si ens varia molt el resultat o no. Per exemple, podríem provar variant el preu de venda, no? Tinc un preu de venda de 50 euros unitat, llavors decideixo baixar-ho a 49. Evidentment, el resultat ens baixarà, però quan ens baixarà el resultat? Hem de veure, no? Ens afavoreix o no ens afavoreix? Per què? Perquè ens pot baixar el resultat i en el mateix moment pujar les unitats venudes perquè hem baixat el preu. Per tant, ens compren més. D'això ho hem d'anar veient, no? Mentre estem a l'empresa i anar-ho comprovant i anar fent un seguiment. Sobretot és important d'aquestes coses fer un seguiment. Anem a veure doncs, un exemple d'això de l'anàlisi de cost, volum, benefici. D'acord? Tenim una empresa, l'empresa S, que té uns costos fixes de 1.000 euros. Ha venut 500 unitats del producte M a un preu de 5 euros i els costos variables són d'un euro per cada unitat. D'acord? Doncs apliquem la fórmula que hem vist abans. El resultat serà els ingressos que tenim 500 unitats a 5 euros. Tindrem aquests ingressos, 5 per 5 per 500, 2.500 euros. Quins costos tenim? Doncs els costos fixes, que són 1.000 euros, fixes ja, i aquí hi haurem de sumar també els costos que tenim per cada unitat. Diu que cada unitat tenim un euro de cost variable i en fabriquem 500, doncs 500 euros.
Al final el resultat ens dona 1.000 euros. Val, a partir d'aquí, si decidim que o creiem que en lloc de vendre 500 unitats en vendrem 600, substituïm els 500 pels 600 i veiem el resultat que tenim. O si el preu de venda, en lloc de tenir-lo 5, el volem passar a 4, substituïm el 4 i també veurem doncs, el resultat que tenim. I el mateix amb el tema de costos. No? Els costos fixes són els mateixos. Si podem baixar doncs, els costos fixes perquè, per exemple, ens rebaixen el lloguer, doncs aquests 1.000 serien una altra quantitat, 900, i veuríem que el resultat se'ns incrementa. D'acord? Això és una bona manera per saber quan tan sols una d'aquestes variables ens canvia, doncs saber com aplicar-ho. D'acord? I ara un exemple molt i molt important, que és molt senzill, però és bàsic i important, que és calcular el preu de venda. Per què? Perquè m'he trobat moltes vegades que el preu de venda no es calcula bé. D'acord? Hem de calcular-ho bé. És una operació molt senzilla, però s'ha de calcular bé. Val? Aquest exemple, què tenim? Tenim una empresa que s'han fabricat 4.000 unitats del producte F. Val? Els costos d'aquest producte són 60.000 euros. D'acord? Tenim els costos que ens costa o els costos d'aquest producte. Quantes unitats hem fabricat? Doncs 4.000. Doncs com trobarem el cost per unitat? Doncs 60.000 que ens ha costat entre 15. Val? Molt important tenir calculat el cost. Llavors, parlen el director general i el director financer i decideixen que volen obtenir un benefici del 25%. Val? A quin preu s'ha de vendre el producte? Val? Aquí la majoria de gent, espero que vosaltres no, que ja ho tinguéssiu ben clar, però ho repeteixo, faria 15 per 1,25. No, no seria correcte. 15 per 1,25 ens donaria segurament menys del que hauria de donar. Ens donaria 18,75, per tant vendríem a 18,75. No, hem de fer aquesta operació que tenim a baix. 15 dividit entre 1 menys 0,25. I ens surt que el preu final és 20 euros. Per què? Perquè si ho fem de l'altra manera, estem ficant el benefici, o sigui, l'increment de benefici sobre el cost. I no, nosaltres volem l'increment de benefici sobre el preu final. Si fem un 25% d'aquests 20 euros, ens donarà 15. Si féssim un 25% sobre els 18,75 que haguéssim fet de la multiplicació, ens donaria doncs, un resultat inferior a 15. Per tant, no guanyaríem el 25%, sinó que guanyaríem menys. Per tant, això és bàsic, eh? Qui no ho sàpiga o qui no ho hagi vist, si de tot el curs us quedeu amb això, de tota la xerrada, em dono per satisfet. Val? Saber quan volem guanyar i com ho hem de fer, per no equivocar-nos. D'acord? Ja dic que la majoria de gent, suposo que esteu aquí, ho feu correctament i és així, i és d'aquesta manera. Però si algú no ho fes i amb això l'he pogut ajudar, o l'hem pogut ajudar entre tots, doncs serà fantàstic. D'acord? Anem a entrar ja a l'última part. Després deixarem, com ha comentat la Lourdes, un apartat doncs, per fer preguntes, no? Perquè vosaltres pugueu doncs, resoldre els vostres dubtes. Deixarem els 10 minuts finals. D'acord? Si teniu alguna pregunta, ho aneu apuntant i llavors jo les contestaré encantat de la millor manera que sàpiga. D'acord? Doncs vinga, ja l'últim punt del tema són els sistemes de costos. Els sistemes de costos que utilitzem. Evidentment, cada empresa, depèn de les característiques que tingui, depèn del sector, hem d'utilitzar un sistema o un altre. No? No, el mateix sistema que em serveix a mi, a la meva empresa, que és del sector metal·lúrgic, no serveix a l'empresa del meu amic que té una casa de turisme rural. D'acord? Per tant, aquí el mateix sistema s'ha d'aplicar doncs, depenent de les característiques de l'empresa. D'acord? Llavors vosaltres, si voleu aplicar o portar a terme el sistema de costos, l'únic que heu de fer és mirar quin sistema us convé més a la vostra empresa. A partir d'aquí, buscar les bases d'aquest sistema i aplicar-ho. D'acord? Com elegiré el sistema de costos que utilitzaré en la meva empresa? D'acord? El que us he plantejat abans. Depèn del tipus d'empresa, farem un sistema o un altre. Bàsicament, característiques de l'empresa. Sector en el que opera. Normalment, empreses del mateix sector solen utilitzar el mateix sistema. D'acord? Per tant, hem de tenir en compte doncs, que si el nostre veí es dedica també a la metal·lúrgia igual que nosaltres, doncs podem utilitzar el mateix sistema que ell. D'acord? En general, ho hem d'anar mirant, però si ell ja el té implementat, doncs podem veure com ho fa, què fa i aprendre d'ell i agafar les coses bones. D'acord? Sector en el que opera. Quin objectiu volem arribar? Sempre, quan calculem costos, volem arribar a un objectiu. L'objectiu sempre sol ser el mateix, que és estalviar costos.
i treure la major rendibilitat del producte. D'acord? Per tant, hem de tenir clar l'objectiu, si ho volem per això o si ho volem, per exemple, que també podria ser per eliminar els productes deficitaris. D'acord? Tenim diversos productes a l'empresa i no sabem quin producte guanyem diners i en quin no. Llavors, aplicaríem el sistema de costos i veuríem quins productes són deficitaris. Necessitats d'informació. Depèn quina informació necessitem, farem un sistema o un altre, no? Hi ha sistemes que donen molta informació, però que a la vegada són molt més complexos. Per tant, hem de triar i mirar la informació que necessitem i fer el sistema més senzill per la informació que necessitem. També quina informació disponible tenim. Ah, depenent de l'empresa, els sistemes informàtics que tenim i la manera de comptabilitzar les coses que tenim, doncs saber la informació que tenim. Podem tenir molta informació disponible i fer-la servir o podem tenir poca informació. Llavors, si tenim poca informació, segons quins sistemes de costos no els podrem aplicar. I després, cost que estem disposats a suportar amb el sistema de costos. Evidentment, implementar un sistema de costos a l'empresa no és barat. Com a mínim hem de tenir un software informàtic preparat i que ens funcioni bé i tenir una persona que dediqui hores a controlar-ho. Llavors, a partir d'aquí, què estem disposats a gastar amb això? Aquest cost que tindrem pel sistema de costos ens solucionarà i ens ajudarà a reduir costos o seran més costos perquè el que ens redueix no ens arriba a cobrir el cost del sistema de costos? Doncs tot això és el que hem d'analitzar abans de triar un sistema o un altre. D'acord? Sistemes. En tenim de diversos. Tenim bàsicament que els podem dividir en tres. Són sistemes de costos parcials, sistemes segons comandes específiques i sistemes de costos complets. Cada sistema d'aquests té sistemes petits a dintre, els quals s'han d'aplicar d'una manera o d'una altra, depenent de l'empresa. Costos parcials. Costos parcials tenim tres o quatre sistemes a dins dels costos parcials que podem fer. Podem agafar un sistema de costos parcials directe, podem agafar un sistema de costos parcials que en diuen directe evolucionat, o sigui, l'evolució d'aquest mateix sistema de costos directes que s'aplicava a moltes empreses fa uns quants anys, ja bastants, van evolucionar una mica més i ho van fer més competitiu aquest sistema. Llavors, sistema de costos variables o sistema de costos variables evolucionat. Aquí, dintre d'aquí, n'hauríem d'agafar un o altre, el que a nosaltres ens sembli, però el que a nosaltres ens funcioni. D'acord? Veurem una mica més en profunditat cada sistema d'aquests de costos com funciona d'aquí una estona. Val? El que us deia, doncs, comandes específiques. Podem fer costos per comanda o costos per procés. Per comanda és aquelles empreses, normalment, que són productes molt diferents un de l'altre i que cada comanda que faci doncs, serà diferent. No? Per exemple, doncs, aquestes, un constructor, no? Una empresa de construcció. Doncs una comanda és fer un bloc de pisos. La següent comanda serà un bloc de pisos totalment diferent. O fer aquesta valla. O fer arreglar una paret, el que sigui, tot serà diferent. Per tant, aquí hauríem d'agafar els costos per comanda i cada comanda mirar el seu preu de cost i llavors fixar el preu pel client final. Costos per procés, doncs aquests costos o aquestes empreses que treballen per diversos processos productius, no? Tenim el procés productiu A, llavors passa pel procés productiu B, el C, i després ens surt el producte acabat. I finalment tenim el sistema de costos complets que agafen tots els costos que poden ser o bé per seccions o bé per activitats, d'acord? Activitats en diuen ABC, que és unes sigles ingleses que volen dir Activity Based Cost. Val? Per tant, també podeu trobar basats en les activitats o ABC o en castellà i en català CBA. Costes basados en activitats, costos basats en activitats. D'acord? Anem a veure, per exemple, com calculem els costos en una empresa uniproducte. Podem calcular els costos a la nostra empresa si fem molts productes, que és la gran majoria d'empreses, o un sol producte en diem empreses uniproducte. Les empreses uniproducte són aquelles que es treballa amb un sol producte. Molt fàcil, no? Mirem els costos totals que tenim a l'empresa per fabricar aquell producte, tots els costos, aquí hi afegirem, i ho dividirem pel nombre d'unitats. No? Això, molt senzill, en aquestes empreses uniproducte, que ja us dic, són la minoria. Llavors, a la nostra empresa només fabriquem el producte A i se n'han produït 200 unitats. Doncs els costos totals de l'empresa són 1.370, quin és el cost unitari del producte A? És molt fàcil, no? 1.370, que ens ha costat en total entre 200 productes que hem fet. 6,85 euros unitat. Val? Llavors, què fem aquí? A partir d'aquí, a quant ho volem vendre? Què hi volem guanyar? Un 20%?
Doncs ho dividiríem entre 6,85 entre 0,8, 1 menys 0,2, no? I tindríem el 20% de benefici. Què volem guanyar? Doblar? Doncs dividiríem el 6,85 entre 0,5 i se'ns doblaria el preu. D'acord? Depenent del que volem guanyar, doncs, a partir del cost unitari ho fem. Val? Llavors, les empreses multiproductes, que són la majoria, doncs hem de triar un sistema d'aquests de costos. Val? Anem a veure els costos parcials, com us he dit, tenim els costos directes. Val? Aquest sistema de costos directes és molt útil en aquelles empreses que tenen els costos directes molt grans. O sigui, que la majoria de costos són directes. Podríem dir que, per exemple, els costos directes fossin més del 75% del total. Llavors, aquest sistema de costos per analitzar l'empresa ens aniria bé. D'acord? Per tant, per què? Perquè només agafa els costos directes i a partir d'aquí doncs hi suma els costos del total del període. D'acord? Aquí ens ajuda aquest perquè podem tenir un compte de resultats per producte. D'acord? Podem saber cada producte si guanyem o no hi guanyem amb aquest sistema. Altres sistemes són més generals i podem veure només amb el total. Val? Llavors aquí tenim l'esquema fet. Aquest esquema, ja dic, quan tingueu o ja teniu la presentació, us el podeu mirar. Però és bàsicament doncs, els costos totals, els dividim entre costos directes i indirectes i uns quants els passem, els costos directes els passem al producte i els altres indirectes els passem al període. I ja està. I aquí amb això tenim el cost. Aquest sistema, com us vaig dir, o com us he dit, està evolucionat. No? Llavors, l'evolució que té, què és? Dividir els costos entre directes i indirectes, però els indirectes passar-los a doncs, dividir-los entre variables i fixes. D'acord? Llavors, els indirectes variables els posem al producte i els indirectes fixes els posarem al període. D'acord? Costos variables. Aquest sistema és per utilitzar en aquelles empreses on tenen molts costos variables. Com l'altre era més per les empreses que tenien molts costos directes, aquesta és per l'empresa que tenen molts costos variables. També us diria jo, més o menys, que tinguin més del 75% en costos variables. D'acord? Aquest sistema ens ajudarà per decidir si potenciem un producte o l'eliminem, el que hem anat comentant, no? A vegades hi ha productes que no ens funcionen, per tant, els podem eliminar, però alerta en aquells productes que siguin estratègics, no? Per exemple, no sé, les entitats bancàries, per exemple, em ve al cap, no? Normalment el producte del Teletac no hi guanyen res, perquè normalment no cobren res i no hi guanyen res, si més no, quasi hi perden diners. Però el tenen, per què? Per què el tenen? Perquè és un producte, que podríem dir, estratègic. Si tu no tens Teletac, la teva entitat no té Teletac, la persona què farà? S'anirà a una altra entitat que potser ho tinguin tot. No? Llavors has de donar el Teletac encara que, el Teletac o el Viaté, com es digui ara, encara que s'hi perdin diners. No? Llavors, amb això hem de decidir si el producte amb el sistema de costos ens funciona o no ens funciona, si ens funciona el podem potenciar, si no ens funciona hem de decidir si l'eliminem o el guardem perquè és un producte estratègic. D'acord? El mateix, els esquemes, el mateix esquema que abans, o molt semblant al d'abans. D'acord? Aquest esquema us el podeu anar mirant i no és difícil d'interpretar, sí que a primera vista potser semblen moltes fletxes, però al final el podem interpretar, no? Dividir aquí en aquest cas entre costos variables i costos no, directes i variables. Separar-ho i posar-ho aquí, no? Llavors, anem a veure un altre sistema de costos. Costos per comanda. Costos per comanda, el que us he comentat. Aquells sistemes on bàsicament s'aplica amb comandes, amb empreses que tenen sempre comandes diferents. D'acord? Com hem dit, una empresa de construcció, una empresa metal·lúrgica que es dedica a fer valles per cases, no? Valles per pàrquings, valles per garatges, baranes, etc. Tot de metall. Aquesta empresa, tot el que farà serà diferent. Per tant, haurà d'aplicar aquest sistema de costos per comanda. Per què? Perquè té totes les comandes diferents i cada comanda tindrà un cost diferent i s'imputaran uns costos diferents. Val? Amb aquest tipus de sistema, si ho treballeu a l'empresa, és molt, molt, molt important tenir el que és un ordre de treball. D'acord? Tenir l'ordre de treball i saber quina comanda és, què gastarem amb aquesta comanda, els costos que tindrem i, sobretot, mirar les desviacions. Molt important. Quan treballem per comandes, sobretot fer la desviació. Si jo
considero doncs, que fer aquesta valla em valdrà 1.000 euros, jo al meu client li puc vendre a 1.500, doncs si quan faig calculo els costos que hem tingut, m'he desviat i en lloc de que m'hagi valgut 1.000, m'ha valgut 1.300, doncs potser el benefici que he obtingut aquí no és el que volia. Llavors, això hem de tenir-ho molt clar, doncs aquestes ordres i sobretot calcular desviacions. Ens podem equivocar una vegada, ens podem equivocar dues vegades, però més o menys amb el pas del temps ho hem d'anar cada dia enganxant més el que gastem, perquè si no se'ns en va i llavors del benefici esperat no el tenim el que desitgem i és un problema per l'empresa. D'acord? Això us deixo aquí aquesta mica d'explicació que podeu anar mirant vosaltres, que relativament si teniu després algun dubte sempre podeu contactar doncs a mi a través de la persona doncs, que us ha enviat el PowerPoint o el PDF. D'acord? Un altre sistema, costos per procés. Aquest sistema és per a aquelles empreses que fan produccions en massa. D'acord? Una empresa, per exemple, no sé, de vasos de vidre. Doncs aquestes empreses faran produccions en massa d'aquests vasos. Faran 10.000 vasos iguals. D'acord? Llavors, en aquest tipus d'empreses, això és el millor que podem utilitzar, aquest sistema, costos per procés. D'acord? A cada procés se li assigna un cost i tots els productes doncs, tenen el mateix cost. Val? I anem als últims sistemes, els sistemes que són de costos complets. Aquí sí que no separem els costos, sinó que agafem tots els costos. I dintre d'aquests costos tenim dos tipus. Tenim els costos complets per seccions, d'acord? Que són aquells costos que posem a cada secció, d'acord? Tenim l'empresa doncs dividida en diverses seccions. I què fem? Agafem els costos directes i els costos indirectes. Els costos directes són, evidentment, directament al producte i els costos indirectes els hem de repartir a les seccions. Ho podem repartir a les seccions depenent de diverses variables. Per exemple, doncs tenim diverses seccions. Tenim la secció comercial, tenim la secció de producció, tenim la secció d'administració. Doncs, per exemple, els costos indirectes podem sumar-los doncs, els que tenim de lloguers, de llum, d'aigua i repartir-los entre les seccions doncs, amb els metres quadrats que ocupa cada secció, per exemple. Doncs aquesta secció té més metres quadrats, per tant, tindrà costos indirectes més grans. D'acord? Del total, podem fer d'aquesta manera o podem fer d'altres maneres. Llavors, aquests costos indirectes els passem directament o indirectament al producte i juntament amb els costos directes ja ho tenim. D'acord? Val? Com us he dit, dividim entre costos directes i indirectes i ho passem a cada secció. Cada secció calculem els costos que té i a partir d'aquí doncs ho assignem al producte. Aquí hem de tenir en compte, bàsicament, que les seccions poden ser que seccions treballin unes per les altres, no? Podem tenir seccions principals i seccions auxiliars. Quan una secció auxiliar passa directament tots els seus costos a la principal, no hi ha problema, no? Jo tinc la secció d'administració i tinc una petita secció, doncs, de comptabilitat o de costos que em passa els seus costos a la meva secció principal. No passa res. Fantàstic. Llavors podem tenir l'altra, que és que una secció treballi per una secció auxiliar i llavors també treballi per la principal. Doncs en aquest cas tampoc tenim problema. Passem els costos a cada secció i aquesta secció auxiliar, els costos que ha rebut d'una altra secció auxiliar, els hi sumem i ho passem a la principal. I llavors tenim la tercera, que aquest sí que podem tenir més problemes perquè això s'ha de resoldre amb sistemes d'equacions, bueno, temes complexes que fa temps ja que no estudiem, suposo. Però bueno, tenim les seccions auxiliars i aquest cas és que una secció auxiliar presta temps o té costos d'una altra secció i a més tenen costos recíprocs, per dir-ho d'una manera, no? Jo et deixo a tu i tu em deixes a mi. Jo deixo 10 hores del meu personal a la secció de comercial, per què? Perquè tenen una sobrepunta de feina i llavors en un moment determinat la secció de comercial em deixa 3 hores doncs, personal a mi. Llavors això com ho hem de gestionar per ser els costos? Evidentment no podem passar-ho tot directament a la principal perquè si no aquí passarien més costos dels que toquen. Hem de mirar aquests costos, quins pertanyen a cada secció i fer l'ajustament, d'acord? Això dic que és una mica complicat, s'ha de fer amb sistemes d'equacions, però bueno, això realment, quan si tenim un bon programa informàtic de costos, ens ho farà tranquil·lament.
D'acord? Hem de mirar les unitats d'obra. Bueno, i aquí és el que anàvem mirant, no? Un esquema aquest una mica més complex, passar els indirectes a les seccions i després els auxiliars a les principals. D'acord? I finalment, ja per acabar, i passar el torn de preguntes, si en teniu, doncs els costos complerts, activity based costing, en anglès, en català, costos basats en activitats. Val? Aquest què ens ajuda? Doncs aquelles empreses que tenen costos indirectes i que són difícils d'assignar, en aquest sistema els podem assignar més fàcilment. D'acord? Bàsicament, hem de trobar d'entendre aquesta secció per quan tenim costos indirectes difícils d'assignar. Els costos per a l'ABC. D'acord? Què fem? Fem els costos per seccions, després repartim les activitats que té i ho posarem al producte. Val? Té diversos avantatges, vale? Sobretot els indirect, calcular els costos indirectes diria que és l'avantatge més important que té. D'acord? I ens permet també relacionar costos amb les causes. Això és molt important, no? Saber els costos que tenim i d'on provenen. Val? I saber si aquests costos doncs, que ens provenen d'un lloc són necessaris o no són necessaris. Vale? I inconvenients és bàsicament que és el sistema potser més complex d'incorporar l'empresa i que els seus costos d'implantació són elevats. D'acord? Bàsicament això. Aquí teniu l'esquema, us podeu mirar. I hi ha altres temes que podeu repassar després si ho teniu. Fins aquí la ponència, doncs agrair-vos, sobretot, Agència de Desenvolupament del Ripollès i l'Associació Líder del Ripollès i Esbisaure, doncs l'oportunitat de poder fer aquesta xerrada amb tots vosaltres i abans de passar al torn de preguntes, doncs sobretot desitjar-vos molts ànims a tots i pensar que aquesta situació que estem ara és una situació passatgera que no té per què durar molt de temps. Si fem les coses bé a partir d'ara i continuem doncs, amb aquest ritme, aviat podrem continuar doncs, obrint la majoria de comerços. Tots aquells que teniu el comerç tancat, doncs, molts ànims, no ens desanimem. Properament les coses començaran a anar bé. Properament doncs, la gent té ganes de fer coses, de sortir, d'anar als comerços. Per tant, tot s'arreglarà, tot anirà bé, com es diu. I només que res, donar-nos ànims. Sabem la situació en què esteu la majoria d'empresaris. Situacions molt dures, situacions molt difícils, situacions en què les ajudes que necessitem o que desitgem no ens acaben d'arribar, però bueno, doncs des d'aquí llançar un missatge d'ànim, dir-vos que tot ho solucionarem, tot ens anirà bé i doncs endavant amb el nostre negoci, endavant a posar-hi ganes. Ara teniu ja un pas més, si no el coneixiu, doncs per calcular els costos i per fixar preus i esperem que tot es vagi bé. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència i passem al torn de preguntes. D'acord. Em sentiu? Sí, Lourdes, jo et sento. Suposo que els companys i els participants també. Hola, torno a ser aquí. Hola, Lourdes. No sé si hi ha hagut preguntes, no hi ha hagut preguntes. Ara hem obert el torn de preguntes. Trobareu a la vostra pantalla, si ho he fet bé, un requadre on podeu ja poder escriure aquest torn de preguntes perquè en Marc Masmitjà us ho anirà contestant. Jo us les diré. Me sentiu bé? Sí, jo Hola? Et sento perfecte, Lourdes. No sé, els vale. Companys suposo que també. Vale, perquè m'estan dient que poder no se sent bé. Ah, se'n sent, perdona, havia entès que no. D'acord. Vale, farem aquests 10 minuts últims de preguntes. Marc, mira, ja tenim la primera. La primera, l'Isaac. Diu, el lloguer del local és una despesa indirecta que cal tenir en compte a l'hora de fixar preu de venda. Si el local és de propietat, com se fa? Vale, doncs, bueno, com diu l'Isaac, gràcies per la pregunta, Isaac, és una pregunta molt, molt interessant. Clar, si el local és de lloguer, evidentment ho podem passar, sabem el cost que ens suposa i ho podem passar doncs, al preu de venda. Si el local és de propietat, no tindrà els mateixos costos que té un local de lloguer, però sí que també tindrem altres despeses, no? Com poden ser, en aquest cas, pagar l'IBI, pagar potser la comunitat de propietaris si està en un edifici, etc. Llavors, el que hem de fer és els petits costos, els costos que té el local de propietat, també passar-lo de la mateixa manera que passem al lloguer, doncs, el preu final.
D'acord? Què podem tenir? Doncs de costos, com he dit, IBIS, altres impostos municipals que ens podem trobar, i ens podem trobar també, doncs, si el local l'hem comprat, no tenim el cost del lloguer, però sí que tenim cost d'interessos sobre aquesta compra. Per tant, aquests costos d'interessos també els hauríem d'aplicar al producte. D'acord? Perfecte, Marc. Esperem que hagi pogut. Sí, si no, torneu a preguntar i atendré encantat. Mira, tenim una altra que és, ens pregunta l'Anna Riba. Bueno, ens han dit que poder no poséssim els vostres noms, No però diem perquè noms i ja està. estem gravant la sessió, perquè aquesta sessió també la podreu consultar. Igualment la ponència que en Marc Masmitjà us ha donat avui, eh? És a dir, tot es podrà consultar. Diu, hi ha alguna aplicació gratuïta que vagi bé per poder fer tots aquests càlculs? Segur. Segur que hi ha aplicacions gratuïtes que van bé. El que passa, jo no, personalment no les conec, utilitzo aplicacions que són, potser tenen un preu que no és molt elevat i que ens donen molt, molt més rendibilitat que les aplicacions gratuïtes. D'acord? Sí que n'hi ha de gratuïtes, però a vegades no compleixen amb tot el que nosaltres necessitem. Llavors, a vegades és millor pagar un preu al mes petit, però que ens serveixi per fer-ho tot. D'acord? Gratuïtes no n'hi ha a vegades per començar, si és que no ho tenim molt clar, podem començar de forma senzilla amb un Excel. D'acord? I a partir d'aquí anar-ho veient. Gratuïtes és poc. El que sí que podem trobar és alguna aplicació, el mateix programa informàtic de comptabilitat, que ens la deixin provar un temps gratuït, no? Doncs parlar amb la gent que estem o que tenim contractats al programa informàtic de comptabilitat i dir, mira, m'agradaria calcular els costos, deixem uns dies o uns mesos per provar i si funciona, doncs m'afiliaré o compartiré o compraré aquest programa. D'acord? Vale. Anem seguint preguntes perquè veig que n'hi ha unes quantes i no m'agradaria deixar-me cap. No, no, aquí no ens podem deixar ningú, eh? Quin és el percentatge de benefici que s'hauria de posar en un producte? Depenent dels preus actuals de venda d'altres productes similars o depenent dels nostres costos? Clar, aquí hauríem de fer un mix. Dir un percentatge és molt difícil perquè, evidentment, hi ha, per exemple, depèn de quin tipus d'establiments o quin tipus d'empreses, doncs gairebé doblen el marge i hi ha que amb un 10 o un 20% poden estar contents, no? Llavors, clar, això és molt depenent, molt del sector que hi volem guanyar i sempre, sempre hem de mirar una mica com està, doncs, la competència, com estan els altres. Per què? Perquè si anem molt per sobre de competència o oferim molta més bona qualitat o potser no ens compraran. I si anem molt per sota, doncs no guanyem el marge o no guanyem tants diners com podríem guanyar i també podria ser doncs, que s'entengués que el nostre producte doncs, és un producte que no està a l'alçada de les circumstàncies. No? Llavors, això és molt, molt personal. Moltes d'aquestes preguntes que m'heu fet o que em feu és un tema molt personal i molt de sector que esteu i molt de comerç que teniu o d'empresa que teniu, perquè contestar a l'engròs a vegades és molt difícil sense fer una anàlisi prèvia doncs, de cada comerç, doncs una anàlisi personalitzada, no? D'acord. Val, aquí l'Arnau és del sector agrícola ramader i és veritat que l'associació Ripollès Bisaure dona cobertura a totes les empreses del món rural i entre elles també hi ha el sector agrícola ramader, que segurament molts dels participants estan en aquest sector. Diu, quin sistema de control de costos recomanaries per a empreses petites del sector agrícola ramader que tenen producció o agrícola i ramadera i alguns productes transformats, per exemple, vaques formatgeria, ovella obrador de carn. Clar, tot això és el mateix que he comentat abans, no? Depenent, jo ara aquí aventurar-me a dir un sistema de costos sense conèixer exactament el funcionament de l'empresa, doncs a la persona que ens ho ha dit suposo que entendrà que no ho puc fer. Per què? Perquè per establir un sistema de costos hem de conèixer l'empresa, saber els números de l'empresa, saber com treballen, saber una mica tot. Llavors, aventurar-nos a dir un sistema de costos no ho puc dir en el sentit aquest, no? Llavors, normalment, quan es decideix per un sistema o per un altre, no es fa directament, sinó es fa seguint una sèrie de passos, una sèrie d'estudis que hem de tenir completats, no? I que poden tardar temps a fer-ho. Llavors, em sap greu doncs, no poder concretar més, però és que hauria de tenir més dades. Per dir-vos una cosa i que llavors no sigués del tot correcte, prefereixo no dir-ho. Llavors, el que comenta la Lourdes, si us poseu en contacte amb ella i podeu, o des d'allà us poden ajudar, o em voleu passar la consulta a mi amb més dades,
Jo encantat, vull dir, tot és aprofitar doncs, els serveis que us pot donar doncs, des de l'Agència de Desenvolupament del Ripollès, des de l'associació líder del Ripollès, Gesbisaure, que m'ho passin a mi o fer-ho a través d'ells, tot doncs, l'ajuda que podem donar doncs, serà un plaer doncs, fer-vos a vosaltres i poder-vos ajudar amb tot el que sigui necessari. Perfecte, Marc, és el que us volia dir, eh? Qualsevol consulta ja una mica més concreta, no dubteu a posar-vos en contacte amb nosaltres, tant amb l'Agència Ripollès Desenvolupament com l'associació Líder Ripollès Gesbisaure, val? D'acord? És veritat que cada empresa és un món i que les dades d'aquesta empresa ens marcarà realment, finalment, una mica el càlcul de, o la gestió d'aquesta empresa. És veritat que hi ha molts col·lectius i moltes empreses avui aquí, poder és difícil concretar, hem donat una mica, no?, un ventall teòric de les maneres de com poder computar aquests costos, però si voleu que concretar o que us parlem directament de les vostres dades, sí que seria interessant de, que es poguéssiu posar en contacte amb nosaltres, amb l'agència o amb l'associació Líder. Val, aquí la Gemma torna a dir que no, els hi ha quedat el dubte a l'hora de calcular percentatge de càrrega en el producte. Si ho pots tornar a explicar, t'ho agrairia. Vale, sí, puc tornar a explicar el que faci falta del que hem parlat. Entenc percentatge de càrrega, suposo i entenc, si no és així, doncs la persona que ha fet la pregunta que em corregeixi em digui exactament, que és com aplicar el benefici sobre el cost que tenim al producte. Entenc que és això, no? El percentatge de càrrega sobre el producte. Llavors, què hem de fer? Nosaltres tenim uns costos, en aquest cas, del producte. Per exemple, el producte ens costa, com hem vist abans, 15 euros. Llavors hem de decidir el tant per cent de benefici que volem obtenir sobre aquest producte. D'acord? Això com ho decidirem? Doncs depenent del tipus d'empresa que estem treballant, en el sector que estem i si el mercat suporta que augmentem aquest percentatge. No ens serveix de res augmentar un 50% si el mercat no ens ho comprarà. Llavors, agafem aquest preu que tenim 15 euros, que són el cost unitari per producte, i si, per exemple, volem pujar doncs, un 25%, els 15 euros ho hem de dividir per la unitat menys el que volem guanyar. En aquest cas seria dividir entre 1 menys 0,25. Seria dividir el cost que ha tingut entre 0,75. D'acord? Si és això, doncs perfecte. Si no és això i la persona que ha preguntat ho vol aclarir, doncs respondrem a lo que sigui necessari. Val. L'Isaac ens demana, entenc que es pot amortitzar una màquina i aplicar la despesa resultant al preu de venda. En el cas del local de propietat, també es pot amortitzar? Sí. El local de propietat, podem amortitzar-ho o bé segons taules, el que dèiem l'amortització lineal, o bé d'alguna altra manera. Llavors, aquesta amortització que tenim del local de propietat és un cost que tenim també al fabricar el producte. Per què? Perquè el nostre local, en principi, cada vegada té menys valor. Una cosa és el valor de mercat, no confondre que tingui aquest local amb l'altre, el valor que tenim nosaltres en balanços, el cost que tenim, no? Llavors, aquest local va perdent efectivitat i pel pas del temps o pel seu ús i de tant en tant l'haurem de pintar, de tant en tant haurem de canviar mobles, de tant en tant haurem de fer una millor instal·lació elèctrica. Llavors, tot això ho traiem de l'amortització. Llavors, aquests costos d'amortització sí que es poden aplicar al producte final o més que res poden aplicar, s'han d'aplicar al producte final perquè al final és un cost per l'empresa. Val. I anem a per l'última pregunta, que també és del sector de la pagesia i que segurament la resposta serà igual, que ens passi les seves dades o la seva inquietud personal i llavors en concret l'anirem resolent. Perquè diu, en el cas de la pagesia, la transmissió patrimonial de pares a fills, com es repercuteix en el càlcul de costos? Clar, aquesta pregunta és una mica complexa i seria llarg d'explicar, no? Però jo, amb aquesta persona, més que explicar-li com repercutir-ho, li voldria dir doncs, que sobretot s'aconselli bé, busqui un bon advocat o busqui algun gestor per tal de fer-ho la manera més senzilla possible i amb els menys costos possibles, d'acord? Hi ha diverses maneres de transmetre, doncs. Anar amb un advocat, amb un gestor que es dediqui amb aquests tipus de temes, sobretot successions de pares a fills, i mirar la manera de fer-ho més econòmicament, tant per aquesta persona, que suposem que serà la que heredarà el negoci, com pels pares, no? Perquè a vegades les donacions, o depèn com ho interpretem,
Les vendes d'empreses solen tenir un cost elevat. Llavors hem de buscar la millor manera fiscal de poder-ho fer. I a vegades veiem, no?, que un advocat ens pot cobrar uns diners, però aquests diners són els més ben invertits que podeu fer. Per què? Per evitar costos posteriors i despeses posteriors. No? A vegades gastant 500 euros, per dir alguna cosa, en assessorament ens podem estalviar 5.000 d'una cosa que haguéssim fet malament nosaltres. No? Llavors, és molt important. El meu consell seria que us assessoréssiu molt bé en tot aquest tema. I ja està. D'acord? Molt bé, Marc. Veient que no hi ha cap més altra pregunta i que tindreu la presentació i, com us hem dit, els nostres contactes per posar-vos en contacte amb nosaltres, si és el cas, donaríem per conclosa aquesta jornada que ens ha impartit en Marc Masmitjà i organitzada, ho torno a dir, amb l'Agència de Desenvolupament del Ripollès i de l'Associació Líder Ripollès Gesbisaure. Una última cosa que no hem dit és que les ajuts líder, que són la convocatòria d'aquest any, està oberta fins al 30 de novembre. Aquests ajuts serveixen per un percentatge sobre la inversió que es pugui justificar per ampliar compra de maquinària, immobilitzat, i que és una quantia a fons perdut, que sapigueu que si és el cas vostre que voleu invertir ara en fer una empresa nova o que voleu ampliar o comprar maquinària, que aquesta convocatòria fins al 30 de novembre és oberta i que si és del vostre interès també restem a la vostra disposició per poder aclarir aquests temes, eh? També dir-vos que l'Àngels Guiteres, que havia de fer la presentació, que és la gerent de l'associació Líder, s'ha disculpat per problemes tècnics, no ha pogut estar a primera hora amb vosaltres fent la presentació, però que igualment doncs, queda a la vostra disposició si fos del vostre interès demanar més informació o ja, si les coneixeu, els ajuts líder, doncs poder preparar documentació fins aquest 30 de novembre. D'acord? I sense res més, agrair-vos la vostra participació. Esperem que hagi sigut del vostre interès i que fins a la propera i estem aquí per lo que necessiteu. Gràcies, Marc. Molt bé, De Rosa, començar. si deixes mig minut als companys, doncs comentar, bueno, el mateix que ens comenta Lourdes, no? Esperem que hagi set aquesta presentació del vostre grat. Donar-vos també doncs, les gràcies tant a l'Agència de Desenvolupament del Ripollès com a l'Associació Líder Gesbisaure, doncs, perquè són accions molt interessants en les que tots doncs, podem aprendre i en aquests temps d'incertesa que són complicats, doncs és de gran ajuda doncs, per la gent doncs, poder treballar des de casa, poder-ho veure, etc. Llavors també comentar doncs, als participants que aprofitin una mica els serveis que doneu tots vosaltres, no? Que això, per exemple, dels ajuts líders, que us ho mireu, que ho mireu, aprofiteu el servei que us dona l'Agència de Desenvolupament, l'Associació Líder, aprofitem-ho perquè són serveis que valen molt la pena i a vegades no el coneixem o per desconeixement no ho fem. Llavors és molt important que si ho teniu us poden ajudar molt i segur que ens sortireu doncs, reforçats d'això. Res més, agrair-vos doncs, la confiança i moltes gràcies a tots. Gràcies a tots. Molt Gràcies, bé, Marc. gràcies a Fins tots. la Una propera. la Donem per propera. finalitzada la sessió. Gràcies a tots. Gràcies.